El càncer de pròstata és un dels més freqüents i mortals en homes entre 50 i 69 anys. Com en tots els tipus de càncers, és important detectar-lo i tractar-lo el més aviat possible, abans que apareguin els símptomes. Però actualment, els sistemes per detectar-lo precoçment no s'han establert de manera sistemàtica. Per això, des del TAIA, participem en una prova pilot de cribatge del càncer de pròstata. Aquesta prova forma part d'un estudi de recerca europeu, anomenat PRAISE-U, que estudia la viabilitat d'un programa de cribatge que permeti reduir-ne la mortalitat. Tots els homes d'entre 50 i 69 anys que us visiteu al CAP Barri Antic o al CAP Les Bases de Manresa rebreu una carta a casa convidant-vos a participar en aquest estudi. Si ho feu, us haureu de fer una anàlisi de sang i per aquest motiu en la carta us donem dia i hora per fer-vos aquesta prova. La participació és voluntària, però els vostres metges i metgesses de família us animem a participar-hi. Comptem amb tu!